Aquest és un podcast del Super 3. 365 per què? Una pregunta i una resposta per cada dia. T'has llevat i has pensat com es fa tal cosa? Qui va inventar allò? O quan va passar que... Tens algun per què? Aquí em tens. Soc la Mireia, programada per donar resposta a les teves curiositats. Hola, sóc l'Emma, tinc 10 anys i vic a Barcelona. I la meva pregunta és, com celebren el Nadal a altres països? Hola, Emma. Quina pregunta més maca. Estic obtenint força resultats. Molt bé, la manera com se celebra Nadal arreu del món té molts punts en comú. Com ara reunir-se amb la família i els amics, fer regals, adornar cases i carrers i menjar aliments especials. Tot i això, se celebra de diferents maneres a tot el món i cada país té les seves pròpies tradicions i costums. A Finlàndia, la nit de Nadal, el més típic és anar a la sauna acompanyat de la família i també al cementiri, per recordar els éssers estimats que ja no hi són. A Grècia, i sobretot a les illes, és tradició decorar les places amb grans velers amb llumets en comptes d'arbres de Nadal. A Suècia, la tradició és col·locar una cabra gegant a la plaça del castell de Gävle. L'objectiu és que la gent faci tot el possible per cremar-la. Aquest costum tan original pot semblar senzill, però només s'ha aconseguit cremar la cabra 26 vegades al llarg de la història. Encara més lluny, a les Filipines, el Nadal s'allarga uns quants mesos, del setembre al desembre, ja que des del mateix 1 de setembre es poden sentir nadales i els carrers apareixen engalanats amb llums i decoració nadalenca. A Austràlia, el Nadal és durant l'estiu. El més típic és celebrar-lo fent una barbacoa a la platja. Al Japó tenen el costum d'ajuntar-se amb la família el dia de Nadal per menjar pollastre fregit del Kentucky Fried Chicken. Curiós, oi? Ja ho sabeu, de Nadal només n'hi ha un, però es viu de 1000 maneres diferents. Totes les preguntes són benvingudes. Tria i remena. 365 preguntes i respostes t'esperen al Super 3. Una per cada dia. Una producció de Bas per a 3CAT. Aquest és un podcast del Super 3.